La desena edició de la Jornada de Formació per Entitats d'aquest any 2024 organitza una sessió de teatre fòrum a Castelló d'Empúries amb l'objectiu de promoure el coneixement i la reflexió sobre la perspectiva antiracista. L'espectacle titulat Jo no sóc racista, però... començarà a les 5 de la tarda a la plaça dels Homes i en cas de pluja es traslladarà a la Llotja. Sí, doncs emmarcat amb la jornada de formació, doncs, que és una taula de treball que s'organitza des de fa temps, que de fet és la desena edició, que doncs, és una jornada de formació per entitats doncs, per treballar doncs, en anar en contra del racisme, que està organitzat doncs, per la taula d'inclusió social, pel Consell Comarcal de l'Alt Empordà i des d'aquí, doncs, des de l'Ajuntament, doncs, també doncs, intervenim i col·laborem. Doncs, arrel d'això, emmarcat en aquesta jornada del 15 de novembre, a la tarda, a les 5 de la tarda, a la plaça dels Homes, hi haurà una representació teatral, que és una mica doncs, participativa, que és un teatre fòrum amb aquest format participatiu que pretén doncs, sensibilitzar i fer reflexionar en base doncs, a actituds racistes. De fet, es titula Jo no sóc racista, però, i és doncs, de la Xitxa Teatre, i el que faran és això, doncs, unes dinàmiques a través de les quals doncs, es pretén això, reflexionar entre tots i doncs, fer aquesta reflexió, aquest treball, aquesta pedagogia social doncs, per acabar amb aquestes actituds que podrien resultar racistes. És una obra de teatre oberta a tothom, és a l'aire lliure i, per tant, doncs, convidar a tothom a venir a assistir en aquesta representació doncs, per col·laborar doncs, a acabar amb aquestes actituds doncs, discriminatòries. L'activitat està oberta a tota la ciutadania i estarà dinamitzada per la Xixa Teatre, una associació sense ànim de lucre orientada cap a la recerca, el desenvolupament i la multiplicació de les eines teatrals i d'educació popular com a mitjà de transformació social.